crear una coreografía a partir de la vida al camp. Aquest era l'objectiu del col·lectivo La Majara. El resultat es va poder veure dissabte al Pla de Can Mercè d'Olot en el marc del Festival Sismògraf. Dispositivo Labranza és la peça creada pel col·lectivo La Majara que va comptar amb una vintena de ciutadans i ciutadanes d'Olot i Mataró. L'espai exterior escollit per aquesta performance li va anar com en ella el dit a una coreografia que connectava la vida rural amb la dansa. Es una búsqueda, yo lo definiría como una búsqueda de un movimiento verdadero que tiene que ver con la esencia de las cosas, con la esencia del moverse, y es por esto que nos hemos ido a este lugar, que es el campo, donde se parte de una esencia de la vida, ¿no? Entonces, bueno, definámoslo como una búsqueda de movimiento en relación al mundo rural. El col·lectivo La Majara es va fundar el 2013 i està format per Daniel Rosado, Reinaldo Ribeiro i Paloma Hurtado. El 2016 van guanyar el Premi Sismògraf Olot de la primera edició dels Premis Dansa.